perquè no trenqui, diguéssim. Començaré pel del meu fill, que es diu Copiós Arbre. I diu... És ell, el Noel, No, que devia ser... Jo no hi ha sigut que no m'ha avisat. Un moment, començo, Copiós Arbre. Quan era improbable que existissis, jo voltava per un món més buit. Enlloc deixava empremta ni vestigi, i l'aire avançava sense clau de punt. Ara ets el puntal d'una terra, del meu camí i dels meus viaranys, i ja mai més n'he de voltar lleugera si no és per restar el teu rodal. Fit en el camí, copiós arbre que vaig plantar quan et vaig infantar. Un home nou recorre ara les passes, omplint el sol de tot el que és humà. Molt bé. Ara, el Pablo, no he tingut temps d'escriure gaire perquè fa poquet que ens coneixem, però ja he començat la producció. La producció hem començat, i es diu Nacre pur. I diu: encalco el mirar negre dels teus ulls que porten el vellut als tous morenos dels teus dits i tinc consciència del teu cos d'embruix, dels plecs que s'hi esdevenen del teu cabell de nit. Barcelona s'enlaira entre colors i llum i de la teva flaire s'aroma el trencadís i els balcons just s'aturen atrets pel teu influx i el carrer per on passes el recorre amb una guia. Tu escampes la gràcia del teu encant tot bru atraient les estrelles al teu esdevenir i per enllà on camines prodigues els conjurs que com el nacre pur viuen per resplendir.